Imagina que el 26 de maig ens llevem i diem: ara és l'hora. Ara és l'hora que treballadors, precaris, jubilats, estudiants, autònomes, famílies, migrants, feministes, qui fa una ciutat viva amb la cultura, qui ens estimem la nostra ciutat, ens ajuntem amb un gran: val la pena. Fem-ho. Imagina que els òrgans de participació, la teva veu importa. Imagina que en comptes de Smart Cities comencem a ser capdavanters en polítiques d'inclusió, en igualtat, en lluita contra l'emergència climàtica, en diversitat, en cohesió, en inversió cultural. Imagina't una ciutat que es pensa amb una perspectiva de gènere, des dels carrers fins als pressupostos, pensant en les cures i en com les col·lectivitzem. Imagina una governança ètica, no un trampolí a la política general, una governança intel·ligent, aquella que està feta entre totes. Imagina que l'Ajuntament no és una menjadora de luxe per uns quants posats a dit. Posem allò que hauria de ser de tots al centre: l'aire respirable, l'aigua, l'energia, els residus, la casa, la vida. Imagina un projecte cultural integral i aglutinador, amb uns equipaments pensats entre tots, no un mer aparador de cultura de consum. Imagina uns barris més cohesionats, una ciutat que es repensa per mantenir el comerç local, la vida al carrer, la comunitat. Imagina cap més escàndol per corrupció. Imagina que et governes. I si deixem d'imaginar i ho fem possible? El 26 de maig, governa't. El 26 de maig, CUP, procés constituent.